Les protestes agràries en França deixen pèrdues de milers d'euros per a les empreses valencianes. Els llauradors estan bloquejant les principals carreteres, a més de la frontera amb Espanya. El motiu de la vaga, els baixos preus dels seus productes i la competència internacional. Estoy aquí en la población de Langogne, en Francia, y bueno, pues como podéis ver, estoy atrapado también en la manifestación de agricultores. És el testimoni de Juan Carlos, un camioner d'Alacant que s'ha quedat atrapat de camí a Lyon. Aquí tenemos por lo menos para 2 días, según nos informan los gendarmes, y está todo bloqueado el pueblo. França s'ha vist inundada per tractors i remolcs que obstaculitzen el trànsit i l'entrada al país. Ja són 5 dies. El motiu, el malestar dels agricultors pels baixos preus dels seus productes i la competència internacional. Protesten contra unes regles mediambientals per a rebre ajudes europees, diuen més estrictes per a d'ells que per a altres països com Itàlia o Espanya. Nosaltres també hem denunciat moltes vegades que aquesta normativa sí que és molt inferior en països tercers, però entre països i estats membres la diferència no és considerable. Si el govern francès ha creuat la línia i encara són més restrictives, doncs que protesten contra el govern francès, però que no protesten contra els productors, en aquest cas valencians o espanyols. En la comunitat s'estimen que ixen cada dia aproximadament 2.500 camions. Cada vehicle que no ix suposa una pèrdua de 1.000 euros de mitja. Molts d'ells directament no parteixen i els que sí ho fan són conscients que poden topar-se amb qualsevol cosa. Hay mucha llamada tratando de saber o que les demos garantías sobre cómo están las cosas allí y si les recomendamos salir o no salir, y nosotros no estamos en condiciones de asegurar nada. Hemos detectado que hay muchas vías ya cortadas en las rutas principales del transportista español y valenciano. Ahir ixiren només una quarta part dels camions habituals. Els exportadors de fruites i hortalisses valencians exigeixen a França que respecte la circulació i demanen al govern que obri un corredor segur. Simplemente que se respete ese derecho básico, el de libre tránsito, libre circulación, y que se establezca un corredor seguro para nuestras producciones hortofrutícolas, teniendo en cuenta que se trata de un producto perecedero, que el daño es doble. Aparte de por los retrasos en las entregas, es el daño comercial al producto. Els llauradors valencians respecten la seva vaga, però demanen que se solidaritzen amb els seus companys.